balls, ofrenes, música, tradició i, sobretot, molta gresca. Així són les festes majors a les Terres de l'Ebre, que han arrencat amb l'arribada de l'estiu. L'Ampolla celebra la seva festa major de Sant Joan amb més d'una setmana de música, àpats populars i activitats diverses. Una de les principals novetats d'enguany ha sigut el nomenament i la presentació de les pubilles, que se va fer el primer dia de tots amb la participació dels hereus. Els bous han ocupat 3 jornades, una de bou embolat i 2 de bous capllaçats. Una tradició que completa la popular festa ampollera que just va acabar aquest dimarts 25 de juny. Sabem el que vol la gent, però sempre et demanen una mica més. I no ho saps mai com te sortiran les festes. Tu les prepares en totes les ganes, però te pot fer mal temps, o la gent no està tan participativa. Però bueno, sí, més o menys ja sabem el que vol la gent. Amb l'arribada imminent de l'onada de calor subsahariana, el que vindrà de gust és una bona remullada com la que oferirà Roquetes amb piscines d'aigua i canoa d'escuma. Els roqueteros i roqueteres donaran el tret de sortida a la seua festa major en honor a Sant Gregori aquest dissabte 29 de juny. Tas de vins, sopars de germanor, campionat de llançament de mòbils, gran paellada monumental, diables, concerts i balls per menuts, joves i grans són algunes de les activitats que es podran viure a Roquetes. I els lligallos de Camarles també és un dels municipis en arrencar la temporada de festes majors, que van començar els actes festius el 21 de juny i ho allargaran fins al dia 29. Un dels actes destacats és el pregó, amb la presentació de la reina infantil, l'hereu major, els hereus i les pubilles. Amb tot, s'inicia la temporada de festes a tot el territori ebrenc.